Hola amics, doncs jo avui he inaugurat la piscina. Mireu quina piscina més preciosa que jo encara no m'hi havia ficat. I és una pena, és malgastar recursos que un té. Per tant, m'he proposat banyar-me cada dia, encara que siguin 5 minuts o 10 minuts, és igual, però cada dia ficar-me a la piscina. Adeu. Donde quiera que tú vayas.